Sento un bon dia que m'erissa la pell i sento un t'estime que m'arriba a l'ànima. Sent que si estàs tu, tot és millor. I si escolte un gràcies, sent que estic a casa. El meu cor s'accelera quan t'escolte i sent que tot té sentit quan em parles. Sent que les teues coses són les meues i sent que quan em mires m'enamores. Et sent en cada batec del meu cor i vull sentir-te més al carrer, en el treball, en les xarxes socials, amb la família i els amics. Et sent molt a prop i sé que tu també ho sents, veritat? Sent la teua llengua. Estima-la, parla-la, escriu-la. Si no ho fas tu, qui ho farà?